benvinguts a un nou capítol de Cuina de Batalla, el programa improvisat de cuina catalana. Ens tornem a trobar a Viver de Cerdanya i tornem a fer un plat en què l'arròs serà el principal ingredient. En aquest cas, en Jordi Batlle, amb l'ajuda del seu fill i un servidor, farem un arròs de mar i muntanya, evidentment sota les direccions del mestre, en Jordi Batlle, avi, amo i senyor de la cuina tradicional catalana. Sobretot, bona teca i què passa, Frank? Bona hora. Anem a fer un plat d'arròs que se'n diu mar i muntanya. Els ingredients per fer aquest plat: tenim la ceba, 4 alls, una mica de costella de porc, conill, sèpia, gamba, tomàquet, cloïsses i musclos, pebrot vermell, pebrot verd. I aquí ja sé que està de mirón, que n'hi ha de quedar i rei anar fent. Ara porten un parell de minuts els alls, o 5 minuts, no? Sí, més o menys. Ara ens ha fet una mica de gust a l'oli i a continuació hi tirem el conill. Veus com ja canta l'oli? Això està pràcticament gros i passaré una mica la gamba, perquè la gamba no la passo gaire jo. I entre tota la carn a la mesa ja n'hi posem el colorat vermell. A continuació, com pebrot ja està una mica passadet, i podem tirar la sèpia, que això també costa bastant de poc. Això ja no ho tocaré, la sèpia ja l'ha tocat. Sèpia durarà tot el superior. Posem la ceba. Que n'hi hagi de ceba. Home, aquí, Això és com molt. aquí hi ha un quilo. Bona una hora i mitja. Hora i mitja aquí sofregit. Sí, sí, ja ho veurem pel color, però vaja, i llavors hi tirarem el tomàquet. Com veiem que el sofregit ja està així, no veiem tan negre. Vols dir que la ceba ja està caramelitzada del tot, i ara hi tirarem el que és el tomàquet. No m'agrada gaire aquest sofregit, I ara, Hola. Mireu, ara el sofregit porta una hora. Una hora de sofregit, arròs amb cassola. Ostres, com encarar. I es cau. Aquí tenim el sofregit de l'avi Jordi. és aquest sofregit que ja ho agafat, i torno a tirar això perquè es torni a acabar de passar una mica més. Les gambes les hi tirarem després, perquè són molt petites. Estem preparant el fumet. A falta de pan, buenas son tortas. El fumet que és de... Com tindria que ser, però bueno. De batalla. És de vacances en conversació. I ara hi tirem així l'arròs amb sec perquè es acabi que es sofregeixi una mica Un quilo d'arròs sencer. un quilo d'arròs sencer, perquè som entre 10 i 11 i ja l'arròs perquè acabi de bullir i Ja va i va. ja va. Ja ràpid tirem els musclos Vale, i les almeres. Això ja està a punt d'acabar i ara és l'hora de tirar-hi tota la gamba que podíem fer. Ha de coure molt poc això, Les gambetes, les gambetes i aquí les cloïsses i els i musclos. els musclos. Què té? Arròs. Molt bé, està molt bona aquesta rosada. I bones patatges. Que bo! L'avi, l'arròs de l'avi està deliciós. Jo li poso un 10. Jo un 11 i mig. Un? Ai, un?